Guapos, us vinc a fer un top 5 de paraules que són precioses en català i que en castellà és com que perden el vibe. En el top 5 tenim la paraula becaina, que vol dir siesta en castellano. Què passa? Tu dius, vaig a fer una becaina i quedes pur, quedes dolç, quedes maco. Vaig a fer una siesta, sona més dur, sona com, bueno, ets un vago, però si vas a fer una becaineta, ets el puto amo. Top 4, és que em sembla tan maca aquesta, caliu. És que no té ni traducció en castellà, seria ambiente, no? Però és que el caliu és algo maco, és algo de connexió, és algo de grup, d'essència. M'encanta. Quan la teva tutora et deia, ha d'haver-hi caliu. És que no sé com explicar-ho, però m'encanta. En el top 3, i ja, bueno, és que és brutal la diferència entre català i castellà, la paraula xerraire. O sigui, a tu et diuen que ets xerraire, jo és que m'ho prenc com un piropo i tot. Saps el que et vull dir? En canvi, si diuen que ets un xarlatan, un bocas, no, home, no. A part de lo bé que sona, és a dir, xerraire. És que és l'essència del català, xerraire. M'encanta. En el top 2, vale, en aquesta flipareu, però és que em sembla molt fort que no hi hagi una paraula en castellà que la puguis dir tan obertament i quedis tan bé, saps? La paraula és pitu, que viene a ser en castellano lo que tienen los chicos, ¿vale? Pero todas las palabras en castellano son como rudas, vulgares. En canvi tu dius, ah, mira, el pitu. No et sents incòmode per dir-ho, saps? M'agrada, m'encanta el pitu. És que és genial. I en el top 1, aquesta ja sí que és una bogeria, el contrast i lo bé que sona, o sigui, la persona, jo que sé, que es va inventar la fonètica catalana, se la va treure aquí, ¿vale? La paraula és trencaclosques, que viene a ser puzzle en castellano. És que clar, és tan bonica, tan preciosa, trencaclosques, és que, de veritat, dona gust. Dona gust al català. Adéu!